una de les nostres coses clares també del projecte és que, tenint en compte que una persona està malament, no només està malament ell, sinó el seu entorn, la seva família. I per tant, que hi havia la possibilitat de treballar amb les famílies. Clar, tot això fa possible que el projecte hagi estat i sigui una porta oberta a l'esperança. No només com a desig, sinó com a realitat. Quan et dones compte, per exemple, de famílies que te diuen jo ja som padrí o padrina perquè ha tirat endavant la família, quan de fet pareixia que s'havia d'anar per avall. Això és molt guapo. Per tant, quan dèiem una part oberta a l'esperança, no és només com a desig, sinó fruit de la praxis, de l'experiència diària. I que això és el que ajuda moltes vegades a un altre.